Ja era hora de que et despertessis. Ferran, on sóc? Veuràs. Això mateix et anava a contestar jo ara. L'altre dia et vaig veure amb el nostre amiguet, l'Iker. I em va sentar malament. Molt malament. Què té? Que no et pugui oferir jo. Has vist on estàs? Amb mi ho tindràs tot. Et tractaré com la princesa que ets. En canvi, el desgraciat aquell no té res. Mira, posa't el vestit i t'espero en el menjador, sí? Ets meva. Iker! Mariona! Com estàs? En Ferran s'ha tornat boig, l'has segrestat. Què? Mariona! Qui parles? Ja ve! Aguanta, et venim a buscar. Arnau, Valèria! Anem! Sabeu? Sempre he sigut millor que vosaltres. Ho he sabut sempre. I vosaltres també ho sabíeu. I us feia ràbia. Molta ràbia. Però mireu-me ara. Ho tinc tot. La tinc a ella. I ella m'estima. En canvi tu, tu què tens? Només tens l'idiota del teu amic, que d'aquí poc se n'anirà amb l'estúpida aquesta. Així? Que per evitar-te el sofriment, serà millor que anem avançant aconteixements. Ferran, deixa-la marxar.
Ella no ha fet res. Vols que la deixin ella? Adéu. No! Merda! Arnau. Arnau, aguanta, company. Clar que sí. No és una ferideta. Iker, atrapa-la. No deixis que s'escapi. Està bé. Valèria, queda't aquí amb ell. Jo aniré a buscar-lo. Mariona! Aniré a buscar el Ferran. Queda't aquí amb l'Arnau i la Valèria. Sobretot no pugeu. Realment, creus que és això el que jo volia? Per què ho has hagut de complicar tot tant? Per què tu i els teus amics us heu hagut de posar en els meus plans? Podries haver fet tot més fàcil. Oblidar-te de la Mariona, de mi. Però no, tu sempre igual. Vols que vols jugar? Buscarem el joc. Despedeix-te, desgraciat. Mariona, com estan l'Arnau i la Valèria? Estan bé, estan a baix. Segur? Avisa'm una ambulància, truquem algú.